Aquí a les majors mobilitzacions i avui de la història recent d'aquest país en defensa dels serveis públics. La manifestació del 21 de gener, les marxes de balanceament, les concentracions de centres de treball o la manifestació en contra de la reforma laboral. Com a ciutadans i ciutadanes hem de saber que les mesures de retallades preses pel govern valencià amb decret 1 de 2012 i pel govern espanyol amb el reial decret 20 de 2012 no solament afecten els estudiants, sinó també els treballadors públics i els seus ciutadans i ciutadanes de les prestacions d'ajudes sanitàries, educatives, socials i en l'àmbit de la justícia. Totes aquestes retallades posen en perill el correcte funcionament de tota la funció pública i, per tant, de l'estat de benestar. En l'àmbit educatiu, amb la reducció per ara de 2.200 professors i professores, la desaparició de programes d'atenció a la diversitat i de compensació educativa, l'eliminació del 58% de les hores de desdoblament dels centres formatius, la reducció de l'impagament de beques del menjador escolar o la retirada del monollibre. En l'àmbit sanitari, amb l'augment de les llistes d'espera, el proper tancament d'urgències, la retallada de metges i infermeres rurals i altres especialitats, a més de la no substitució del personal sanitari. Així mateix, en l'àmbit social, denunciem la privatització de les escoletes infantils, l'eliminació del programa d'atenció a l'alumnat que acaba l'absentisme escolar, la retallada de l'escola per adults en els barris i els recursos de la Universitat Popular de Gandia. El desig de tots nosaltres és no perdre els avantatges en sanitat, educació, justícia, transports i drets als serveis públics ja adquirits. El més greu de tot això és que la situació a la nostra autonomia l'ha creada el govern valencià, a la seva nefasta gestió, els excessos, l'especulació i la corrupció que ens han endeutat enormement. Ara la seva única solució és atacar el sistema públic. Front a això, lluitarem pels nostres drets i sobretot perquè els serveis prestants ja no es deterioren més. A més, des de la Plataforma per l'Ensenyament Públic i de la Junta de Personal del Departament de Salut de Gandia, denunciem les actuacions policials contra els estudiants de l'IES i Vives durant els darrers dies a València. Així també, condenem les declaracions fetes pel cap de la Policia Nacional sobre els fets ocorreguts i demanem que es depuren les responsabilitats con la dimissió de Paula Sánchez de León, delegada del govern a València. Recordem la vaga d'estudiants del proper 29 de febrer que es farà a nivell europeu de educació pública i de qualitat. I no oblideu que dins del 25 de febrer a l'Eix de Vitòria a València para acabar la iglesia nos a Alacant i a Castelló hi ha convocades 3 grans manifestacions de defensa dels serveis públics. Ànim, companys i companyes, tots estem junts. No a retes públics, depuració de responsabilitats del Consell. Un membre de ACAPS vol llegir un manifest que fa 4 mesos, com sabeu, s'està reunint a Ciudadanos de l'Ajuntament per els segrestats. Moltes gràcies per donar-nos l'oportunitat a explicar-vos què estem fent així des del 23 d'octubre de l'any passat. El 23 d'octubre va ser quan van ser segrestats els cooperants Ainhoa, Enric i Rosella, que treballaven als campaments de refugiats saharauis. Des del 23 d'octubre, cada dijous a les 8 de l'estrada, ens reunim així davant la porta de l'Ajuntament per reclamar el seu alliberament, per reclamar també l'alliberament, la llibertat per al poble saharaui. I diu el text que hem preparat: 4 mesos segrestats. El 23 d'octubre, de matinada, els cooperants Ainhoa, Enric i Rosella
que realitzaven les seues tasques als campaments de refugiats saharauis de Tinduf, van ser segrestats per un grup que encara no ha fet públiques les seues reivindicacions. Es tracta d'una acció fosca, i no només per ser una acció terrorista i vil, és una acció fosca per les seues formes. És una acció que té tota la pinta de ser destinada a la desestabilització de la població refugiada dels campaments, de ser una acció contra la cooperació i el suport internacional als refugiats saharauis i a la seva causa, la descolonització definitiva del Sàhara Occidental, que actualment es troba ocupat il·legalment pel Marroc des de 1975, quan Espanya va abandonar per la porta de darrere la colònia del Sàhara espanyol, aleshores una província més, com Cuenca, com deien a l'època. Una acció que també posa en perill la vida dels companys cooperants i la posa d'una manera covarda. Una acció que pretén guanyar per la via de la força i la por allò que els que pretenen que el poble saharaui s'agenolle i claudique no han pogut aconseguir per altres vies. Com cada dijous, des que els cooperants van ser segrestats, a Cap del Safor realitza una concentració a la plaça d'Ajuntament de Gandia a les 8 de la vesprada per reclamar l'alliberament dels cooperants i una solució justa per al poble saharaui. El poble saharaui, que en aquest mes de febrer, el dia 27, celebra l'aniversari de la proclamació de la República, l'estat membre fundador de la Unió Africana, que representa el poble saharaui. Un poble que es veu forçat a viure mig partit entre els que habiten sota la dominació genocida marroquina, el Sàhara ocupat, i els que viuen als campaments de refugiats sense comptar la diàspora i els que nomadegen per les sabanes del territori que el Marroc no va poder ocupar, el Sàhara alliberat. Mentre algunes potències democràtiques occidentals i l'antiga metròpoli, Espanya, continuen fent tractats il·legals des del punt de vista de la legalitat internacional que elles mateixes subscriuen, que permeten el manteniment de règims més que sospitosos de violar els drets humans. Per això, demanem la llibertat dels 3 cooperants segrestats i la llibertat per a tot el poble saharaui. I volem tindre també un record per a les cooperants de Metges Sense Fronteres, Montserrat i Blanca, que van ser segrestades uns dies abans a Kènia. Moltes gràcies.